superior al Barça, i tot i així veu com no guanya. Atenció, però, que el partit encara no s'ha acabat. Mentrestant, Mourinho també ha rebut a l'esquena. Que reia irònicament. Doncs si pensàvem que tot... A partir del primer minuto del segundo tiempo no recoge pelotas, no balones, como hacen los equipos pequeñitos cuando están en dificultades. Y muy contento con mi equipo. Después lo que ha pasado al final, ha pasado, porque alguien ha hecho que se pasara así, y seguramente no ha sido jugadores del Real Madrid. Però algun dia prendrem mal. Anem al tanto. Perquè no és només el que passa dintre el joc. Hem arribat a una situació que un dia prendrem mal. I tots som una mica responsables d'això. És a dir, cadascú, ells volen per guanyar, nosaltres juguem per guanyar, i ho fem de la millor manera possible i respectant. Crec que tinc uns jugadors que són modèlics aquí en les rodes de premsa, en el camp, com es comporten. Que alguna vegada fem... tothom en fa. Però nosaltres som modèlics en moltes coses, però no ens convencerem amb aquestes paraules, només sé que hem d'anar molt al tanto, perquè un dia, no aquí dintre, sinó fora, a generar una situació que no és bona, i algun dia prendrem mal. Aquesta és la percepció que tinc avui després de com ha acabat el partit. Aquest equip està acostumat a guanyar, sap el que s'ha de fer per guanyar, i la veritat és que doncs entrar en aquell moment ha sigut, la veritat és que molt especial per mi. Yo creo que no, tampoco son los jugadores, ¿no? Al fin y al cabo, contra ellos hemos jugado antes y han sabido ganar y han sabido perder. Yo creo que, sinceramente, Mourinho está destrozando el fútbol español. A veces nos acusan a los catalanes de que somos nosotros los culpables, pero creo que el culpable lo tienen allí en Madrid. Sí, bueno, és un gest de no saber perdre. Nosaltres vam saber perdre el dia de la Copa, a pesar que per dins estàs rabiós perquè has perdut un títol, a més contra l'etern rival, però això no és esportivitat. Vull dir que les imatges parlen per si soles, no es queden, una entrada criminal per fer mal al Cesc, per trencar-li el genoll, vull dir, lamentable la imatge del Real Madrid avui en dia.